Una draga escup la sorra provinent de la bocana del port esportiu de Salou i l'acumula al tram de costa a tocar del Nàutic per tot seguit transportar bona part d'aquesta fins a la platja llarga. Ponent se sotmet a la intervenció des de fa anys. Habitualment la barca s'extreu 6.000 metres cúbics del fons marí i els llença amb una mànega fins a la vora del mar per escampar i aplanar el material amb l'ajut de maquinària pesant. Això afavoreix l'entrada i sortida de vaixells, a la vegada que millora la mateixa platja de Ponent. Ara són 10.000 metres cúbics d'arena i aquesta muntanya marró no es quedarà aquí, sinó que es transporta fins la platja llarga, gairebé a peus del Cap Salou. L'objectiu és deixar enrere els efectes dels darrers episodis meteorològics adversos per recuperar l'amplada del tram i les carismàtiques dunes. Per aquest motiu, l'Ajuntament va instar el Ministeri per la Transició Ecològica que s'encarregués del trasllat de la sorra fins aquí. Les primeres tasques les assumeix el consistori i l'Estat se n'encarregarà pròximament de les posteriors. La direcció del vent dicta qui s'emporta la pitjor part i tant el mestral com el migjorn van provocar l'acumulació de sorra a Ponent, on el Club Nàutic és qui assumeix el dragatge. Es tracta de distribuir l'excedent que existeix no tan sols per preservar les platges, també per incrementar la profunditat de la bocana del port i permetre la darrerament limitada mobilitat d'entrada i sortida d'embarcacions. Els treballs s'acabaran a mitjan mes de juny en un pla d'actuació habitual a la Costa Daurada, especialment enguany, en què ja hem viscut mesures molt similars a punts com la platja del Miracle de Tarragona. D'altra banda, el dragatge anual a la Pineda, costejat pel Port de Tarragona, s'efectuarà de manera imminent.